la primera promoció, vaig començar a estudiar que quan no hi havia el Josep Lluís de professor. El Josep Lluís i la Montse van venir després? Van arribar aquí quan jo estava fent segon del segon cicle i el Josep Lluís ja va vindre i ja veia això de l'energia i de la fermentació i ja li va enganxar molt, perquè ells van arribar aquí com a director de Bupicou i sobretot de l'internat, que hi havia una mica d'escuela aquí. Jo recordo que ens va portar a marcar una finca i ens va fer grups i ens va deixar allà amb la teoria, no? I bueno, va ser allò, uns plantaven així, els altres plantaven així en el mateix bancal, perquè et anava donant com a zones per marcar la plantació, no? I bueno, va ser genial, què vols que et digui, no? Doncs mira, vam vermar el Cabernet, vam vermar totes aquestes varietats que després vam fer les pràctiques. Vam fer les pràctiques perquè jo, quan vaig arribar, com que vivia a Falset, vosaltres us van pescar i jo vaig entrar uns dies després i la primera imatge que recordo de l'escola és el Jordi amb la barema al celler, O sigui, ja trastejant allà i jo dic, m'he ficat, immatriculat. Vaig dir, mama, mira, escolta, que... Em quedo aquí. Home, doncs mira, ja em deixen roba i quedo en un pis d'uns estudiants i tal i qual, i vaig tornar al cap d'un mes i mig. Que bo. Vaig vindre per un dia, per una tarda, de matí i tornar a la tarda. No has marxat mai més. Jo me'n recordo, un dels viatges aquests, me'n recordo de dues anècdotes importants, que anàvem amb tendes de campanya, no anàvem d'hotel, anàvem de tendes de campanya. Llavors era magnífic, us ho podeu imaginar, Portàvem un cuiner, que era un senyor d'aquí del poble, no me'n recordo el nom ara, el Rafael, em penso que es deia, i era el cuiner. Era del Lloà. Del Lloà, no me'n recordo, sí, però bueno, era d'aquí, que el coneixíem d'aquí. Portàvem de xòfer al Donato, no? Jo vaig anar amb el Donato, de xòfer, o sigui, tot era de gent que coneixíem de per aquí. Llavors jo ho recordo, em sembla que no he rigut tant en ma vida com en aquelles èpoques. I llavors, a les nits allò es feia tardíssim, entre tiendes, hi havia un trepitxeo i el Josep Lluís sempre ens pagava la bronca i ens deia: quan anem a les visites feu el favor de no dormir-vos, Vale, Josep Lluís, ho intentarem, Feu el favor de no dormir-vos, que s'adorm tothom, I jo recordo que vam anar a una de les visites i el primer que es va dormir era ell. I clar, després miraves tot el reste de classe i estava tothom dormint, de veritat. Sabia greu perquè, a més, ens parlàvem en francès, que suposo que perdies el fil, i el Josep Lluís, jo recordo la imatge del Josep Lluís dormint i la meitat dels alumnes dormint, que sabia greu perquè, clar, aquella gent feia un esforç de fotre'ns el rotllo i suposo que, clar, quan visualitzes que la gent està dormint, suposo que no hauria ser massa agraït, no? Però, li anàvem fent així al Josep Lluís i, allò, ei, desperta, i, escolta, Joan, aquest Cabernet està fantàstic. Està bo, Està fantàstic. S'aguanta molt bé. Però increïble, de veritat, Al principi es deia una mica d'aireació. No, està super, Tots dos estan bons. Sí. A mi m'ha agradat més el Cabernet, Tot i que per una parellada estic increïblement sorpresa del resultat. El Cabernet està macerat, aquesta pobra no el van macerar, si fos un rosat això seria diferent. Està fantàstic, madur... Si sense saber-ne fer així, imagineu-vos això, sense saber-ne fer... Jo tinc molt bons records d'aquella època, què voleu que us digui? I això, i bones amistats, vull dir, tots els que anem veient, d'aquesta gent... Està clar, perquè tots els profes que hi havia, tots estaven molt involucrats en que la gent aprengués i no anar a... Home, és una època... La gent tenia interès. És una època que a tothom li passen moltes coses, a tothom, Però, clar, trobar la circumstància en la que, hòstia, li agafes gust a lo que estàs estudiant, o a lo que estàs fent, o l'activitat, el conjunt de mestres i tot això és diferent, no? Va ser una mica diferent. Jo estava a Barcelona i a més veníem de Cou, no? Però molts veníem de Cou o del batxiller, vull dir, érem una miqueta més adults. Sí, clar. Llavors era una miqueta que ja havíem de decidir què havíem de fer amb la nostra vida i no podíem jugar. Però és que fins i tot la gent jove, el Joan, d'aquí Però jo crec que aquests els vam arrossegar una mica, no? Els grans, els teníem una mica emmirallats, llavors ens van seguir una mica, no? Perquè, clar, ens fotíem unes juerguilles i uns superillos i unes cates, sobretot cates, perquè no teníem ni un duro, i el del sopar anava lleuger, però el de tastar vins ho posaven bastant en pràctica. L'important és que l'escola continua. Hombre, hi ha un munt de gent apuntada o molt propera. Almenys són 15 o 20 allà a la càmera. Saps el que passa? Que abans la gent estudiava aquí i llavors marxaven. I ara el que de bo que té és que la gent estudia aquí i es queden aquí.
ja no van massa més lluny, perquè ja hi ha demanda de llocs de treball, I el carisma de l'escola d'enologia no és el d'altres escoles.